l'ecologia ja sempre és cara, però ho és més quan aquesta és subaquàtica. I és evident que a vegades les administracions tampoc podem arribar a assumir els costos que això té. Nosaltres des d'aquí l'Ajuntament del Port de la Selva, amb la nostra modèstia, sempre intentem oferir tota la col·laboració. A vegades no pot ser col·laboració econòmica, però sí amb tota la infraestructura que tenim mirem de col·laborar. L'Ictineu 3 és un projecte que fa 11 anys que es va començar. És un projecte en què hem dedicat més de 90.000 hores d'R+D+I i hem fet un submarí que és singular al món. L'Ictineu 3 pot baixar 1.200 metres de profunditat, amb 3 passatgers a dintre, i pesa aproximadament la meitat del que pesen els altres submarins que poden arribar a aquesta profunditat. Hem treballat sobretot a Cala Cativa 1, que és un vaixell que ja per nosaltres té una història fonamental perquè és on va començar l'arqueologia subaquàtica a Catalunya. Uns pioners que al 1894 Romuald Alfaràs va fer la primera actuació pagada de la seva butxaca buscant uns corallers que traguessin unes àmfores del fons del mar. Una actuació arqueològica, no pròpiament de recuperació de peces, sinó volent saber la història d'aquell vaixell enfonsat. D'aquesta sèrie que hem dit de jaciments de referència, hi ha 2 o 3, com a mínim, que serien Deltebre, Capdevol i ara Cala Cativa, tenen, diguem, la seva impronta. I una cosa que és claríssima, que les institucions són importants, però la gent que treballa a les institucions és bàsica.